Quan volem fer un treball emocional amb un grup, hem de tenir ben present que en molts casos les energies, els estats, són ben diferents. Què vol dir? Que cada nen, nena o adolescent pot estar en un estat més aviat de tensió, agitació, nerviosisme o un estat més de desmotivació, de falta d'energia o inclús adormits. Què anem a fer? Doncs buscar en aquests casos tècniques que siguin adient a tots els estats. Què vol dir? Que anem a buscar tècniques que a la vegada relaxin i a la vegada activin. Un exemple molt concret que es pot aplicar en grup i que permet inclús estar a molta distanciació entre uns i altres és un que consisteix en fer salts. Es tracta de començar, podeu fer-ho amb mi, buscar una posició corporal còmoda, peus ben arrelats al terra, respiració al principi profunda per connectar amb el propi estat i per estar conscients de com estem i després saltar una mica però no amb els braços, espatlles o boca tensos, sinó més aviat propiciant la relaxació, la distensió de cada part del cos. Saltem, respirem, parem i escoltem. Quin estat tenim ara? I encara que no preguntem, podem invitar els nens, els adolescents a ser-ne conscients i a continuar. Tornem a continuar saltant, respirem, parem. I anem escoltant els petits canvis que es va provocant en el nostre cos o en el nostre estat general i a veure després d'aquí què ens surten. Fem repetides sèries, no cal que siguin llargues, poden ser curtetes. El que és més interessant és aquest tema de propiciar l'estat de saltar, moviment, activació amb aquest estat de distensió. Això relaxa molt i també activa els que més ho necessitin. Una altra tècnica ben concreta és la dutxa d'emocions. Aquesta inclús als més petits els agrada molt. De què es tracta? De que escollim un color de sabó, blanc, verd, vermell. Cada nen, estiguem en cercle o estiguem en individual amb un sol nen, cada nen pot escollir. Jo, tal color. Vale, vinga, lila, per exemple, no? Què anem a fer? A intentar imaginar que ens netegem amb aquest sabó. Fer molt d'espuma, no? Com més creatius som, com més èmfasi posem a les sensacions, més els nens ens seguiran. I que inclús podem començar a identificar què sentim, no? Què traiem? Una mica de cansanci aquí, una mica de mal humor, una mica de tensió. Vale, quan estem ben ensabonats, acompanyem el nen a dir: tria l'aigua, apreta, un, dos, tres, pic, no? I a l'ajuda d'una gran expiració, netegem el cos. Repetim, per netejar bé tots els braços, tota l'esquena i fins als peus. Aquí que invitem el nen a sentir com se sent de net a nivell emocional, com se sent alliberat a nivell de tensions i a més podem intentar improvisar, preguntar-li com necessites aixugar-se, que pot ser primer que s'aixuga amb la tovallola, així crea un moviment que li dona més soltura, no? Més lleugeresa, més relaxació, ja sigui corrent amb els braços oberts per tenir aire i assecar-se, coses que l'ajudaran a calmar-se i reactivar la seva energia positiva, ficar-se en un estat actiu i agradable. Bueno, fins aquí tots aquests petits recursos, idees, suggerències per poder treballar el món emocional dels infants i els adolescents amb els centres educatius i els plans. Espero que, tot i que hagi estat un petit tastet, us hagi agradat. I per anar a consultar molt més, d'una manera molt més detallada, explícita i també per obtenir altres recursos paral·lels, no dubteu a consultar la guia que el Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya ha posat a la vostra disposició i un suport de l'Ajuntament de Barcelona.